Lo que ha estat l'escenari avui de matí de la primera prova de la Trans Mallorca Run. Més de 300 persones disposades a completar 4 maratons en 3 dies s'hi han inscrit. Entre els participants, mos ha sorprès la presència de ja retirat Miquel Capó. Tenc en Toni Contestí, que és un dels organitzadors, i Néstor Vidal, i mira, havien de m'estar qualcú que ha tancat la carrera, i mira, me vaig oferir voluntari, i m'han acceptat, i aquí estem, pues, ajudar un poc els que participen i l'organització un poquet. Abans de començar, toca revisar tots els detalls i recordar el motiu d'estar aquí. Vinga, fuerza! Vamos, por Espanov. Por Espanov. Després del compte enrere cantat per tothom, ha començat una carrera dura però idíl·lica que passa pels millors paisatges de la Serra de Tramuntana. Els atletes comencen amb força, però a mesura que avancen els minuts, molts passen de córrer a anar a estrot i d'estrot a anar caminant. Amb un descans abans de l'arribada en el monestir de Lluc, els participants continuen el seu recorregut, tots sols o en grup, però amb l'objectiu comú de completar aquesta primera etapa. Finalment, els guanyadors de la primera marató han estat els germans Heras. Un d'ells és 4 vegades campió de la Vuelta a Espanya, Roberto Heras. Encara que els germans competeixen a la modalitat de parelles, han superat els temps de David López, el guanyador de la categoria individual. Hi ha hagut un moment de crisi de 10 quilòmetres que m'ha durat, però bueno, luego, al final he recuperat i millor, però la distància encara la curso i això és la diferència, ¿no? que el 50 quilòmetres per a Miguel és... Es corto y para mí es largo, ¿no? He recortado distancias con Roberto y Miguel, pero he intentado luego correr en plano y ya no tenía ya chispa suficiente. Entonces ya lo que he decidido es llegar a meta en esta posición. En categoria femenina, la victòria està per Sílvia Trigueros. L'aventura en aquesta Trans Mallorca Run continuarà avui vespre. A les 11 del vespre començarà la segona marató en sortida a la Ràpita i arribada a les Salines.